Kennst du, che è? Dem Sie da Tennis? Sì, va. Va, va okay, beh, venga. Don Spamolè. Temps era temps que vam sortir de l'aula amb l'or de Moscú, la pau al coll, la flota al moll i la llengua al cul amb els símbols arraconats, l'aigua a la font, les restriccions i l'home del sac. Temps era temps que més que bons o dolents eren els meus i han estat els únics. Temps d'estraperlo i tramvies, farinetes per sopar, comuna i galliner a la galeria. Temps d'una gran daily break, Metro Goldwyn Mayer, lo toma o lo deja, Gomas y Lavalles, Quintero, León y Quiroga, Panellets y Panallons, Besora, César, Cubala, Moreno y Manchón. Ja comencem. Temps era temps que d'hora i malament ho vam saber tot, qui eren els reis, d'on venen els nens i què menja el llop, tot barrejat amb el paler. La formació de l'espíritu nacional i els primers divendres de mes. Senyora Francis, m'entén amb aquests coneixements. Què es podia esperar de nosaltres? Si encara no sabem, senyora, què serem quan siguem grans? Els fills d'un temps, els fills d'un país orfà. Temps d'una gran daily break, Metro Goldwyn Mayer, lo toma o lo deja, coma si la baje, Quintero, León y Quiroga, Panellets y Panallons, Besora, César, Cubala, Moreno y Manchón. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo.